A principis de desembre, l'entrenador d'en Vol Magí Serra es posava al capdavant del Balmaz d'Hongria, un equip amb una situació molt crítica que s'havia quedat estancat a les zones de descens. L'entrenador Cardadeuenc, un autèntic especialista en la salvació d'equips en crisi, va ser contractat d'urgència per salvar la situació de l'equip. Però amb aquesta mateixa urgència, l'entrenador ha estat destituït, un comiat que arriba després d'un trimestre amb molts bons resultats i que situaven l'equip a dos punts de la salvació. Per aquest motiu, ni el mateix entrenador ni cap dels membres de l'equip aconsegueix entendre les causes de la seva destitució. Realment ni jo m'ho explico perquè bueno, els resultats eren bons, no, no sé si bueno, una mica ho poso en situació, no? que vam arribar, l'equip estava amb tres punts, anava últim, amb molta dificultat i molta distància, hi havia vuit punts de diferència sobre la salvació. Eh, vam començar nosaltres a jugar, vull dir, les coses van anar bé, els resultats eren bons. Vam jugar, hem jugat 13 partits entre Copa i Lliga. Eh, D'aquests 13 n'hem doncs, guanyat 11, els dos últims van ser una mica més fluixets i bueno, això ha sigut eh, una situació que ha posat una mica nerviós el president perquè allà només mana una persona. I suposo que deu haver tingut eh, algú que l'ha aconsellat de que la situació anava una mica... Eh, bueno, hi havia poca intensitat en els últims partits una cosa que era normal perquè jugaven contra els de dalt de tot de la taula i bueno, ha provocat que decidís ell que deixéssim l'equip i... i ja està, vull dir, aquí estem. El relleu de Serra ha caigut en mans de Javier Cabanes, un altre dels possibles entrenadors que la directiva de l'equip ja havia contemplat el mes de desembre. El Cardedeueng, però, ara ja li toca començar a pensar en el seu futur immediat. Home, eh, realment estem esperant que surti algun projecte, jo tinc ganes de continuar, no tinc cap mena de dubte amb això i bueno, hem de mirar a veure ara opcions, ja m'han trucat, realment m'he quedat sorprès en aquest aspecte i sí que és veritat que, bueno, que esperem que la temporada que ve puguem agafar algun projecte interessant. El passat cap de setmana el Balmaz s'enfrontava al seu rival directe i ja sense serra a la banqueta l'equip ha sofert una derrota que el deixa en una situació molt complicada per la salvació.